Bona tarda a tots i totes. Soc Astrid Izquierdo, presidenta del Clúster d'Energia Eficient de Catalunya. Vull donar-vos la benvinguda a aquesta nova edició del cicle de webinars que hem denominat Cafè Sec i que reprenem després de les vacances estivals que esperem que hagueu pogut gaudir. En primer lloc, desitjar-vos que us trobeu en perfecte estat de salut tant vosaltres com els vostres familiars i amics. Per a aquells que no ens coneixeu, us voldria presentar breument el Clúster de l'Energia Eficient de Catalunya. El clúster és una associació empresarial sense ànim de lucre que centra l'activitat en el sector de l'energia i que està formada per més de 170 socis d'organitzacions tant públiques com privades, que cobreixen tota la cadena de valor del sector de l'energia. Aquests socis provenim de diversos àmbits com són l'empresarial, el tecnològic, la recerca, l'institucional, el regulador, el legal i el financer. Els objectius del clúster són esdevenir un referent en gestió energètica eficient i sostenible i donar suport al procés de transició energètica i assoliments dels objectius ambientals, impulsant iniciatives que millorin la competitivitat dels nostres membres i facilitant-los la possibilitat d'identificar i abordar noves oportunitats de negoci en àrees com la innovació, la internacionalització i la formació. Com a exemple del que us comentava ara, és aquest cicle de webinars anomenats Cafès Sec, que donem resposta a una petició d'alguns dels nostres socis que ens han fet arribar i que no era una altra que la de disposar d'un canal de comunicació fluid amb els responsables de les administracions públiques i altres agents de l'entorn que tenen una forta relació amb les organitzacions del nostre sector. Tal com us indicava anteriorment, inaugurem la tornada de les vacances amb aquest Cafè Sec, que porta per títol l'Estratègia Verda del Port de Barcelona i en el que comptem amb la presència de la senyora Mercè Conesa, presidenta del Port de Barcelona, a qui vull agrair la seva amabilitat i la seva predisposició a acompanyar-nos avui. En aquest Cafè Sec, la senyora Conesa ens exposarà l'estratègia global de sostenibilitat que està implementant una infraestructura cabdal per a l'economia del nostre país, com és el Port de Barcelona, així com els projectes de present i futur que estan impulsant en matèries com la implementació de les energies renovables, la mobilitat sostenible i la millora de l'eficiència en els seus processos i instal·lacions. Aquesta estratègia del Port de Barcelona, pionera en alguns àmbits a nivell global, ha de permetre al Port de Barcelona afrontar alguns dels reptes ambientals que se'ns plantegen i dur a terme la seva contribució a la progressiva reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Vull donar-vos les gràcies als més de 100 professionals que us heu inscrit al Cafè Sec d'avui. Us demanem disculpes per endavant per possibles incidències tècniques, però esperem que la tecnologia ens acompanyi i que puguem gaudir d'aquesta sessió. També aprofito l'ocasió per recordar que des del clúster seguim impulsant nous webinars en matèries molt diverses conjuntament amb la resta de clústers del programa. Podeu trobar tota la informació a la nostra pàgina web. Restem oberts, evidentment, als vostres comentaris i aportacions per poder iniciar altres jornades. A continuació, faig un repàs molt breu d'algunes de les properes activitats que farem aquest mes de setembre. Podeu trobar més informació al web. El proper 16 de setembre tenim un workshop de mobilitat sostenible. El mateix dia tenim una jornada de descarbonització de la indústria. En aquest cas parlarem de bioenergia. El 18 de setembre tenim un altre Who is Who, en aquest cas sobre energies renovables i autoconsum. El 22 de setembre tenim una altra jornada del cicle de descarbonització de la indústria que tractarem sobre energies renovables i autoconsum. I ja sense més dilació, comencem el webinar d'avui, com us comentàvem, amb la presència de la senyora Mercè Conesa, presidenta del Port de Barcelona. Deixeu-me que us introdueixi la senyora Conesa, tot i que estic segura que molts de vosaltres ja la coneixeu. La senyora Conesa és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona, màster en Dret i Gestió Pública per la Universitat Pompeu Fabra, entre altres formacions que té. La seva trajectòria professional, que és molt extensa, abasta tant el món universitari com el de l'administració pública i a continuació destacaré algunes de les seves responsabilitats. Com us comentava, des del juliol del 2018 és la presidenta del Port de Barcelona. Va ser presidenta des del juliol del 2015 al juny del 2018 i vicepresidenta segona al febrer del 2013 de la Diputació de Barcelona. També va ser vicepresidenta de l'octubre del 2011 al juny del 2018 de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, entre, com us deia, altres càrrecs que va ocupar. Volem agrair molt especialment a la senyora Conesa la seva predisposició i de disponibilitat per estar avui amb nosaltres.
Aquest KFC, com tots els anteriors, el dividirem en dues parts. Una primera part on la senyora Conés ens farà aquesta ponència sobre l'estratègia verda del Port de Barcelona i una segona en la que els assistents podreu fer aquelles preguntes o consultes o comentaris que vulgueu a la senyora Conesa. Com hem fet sempre, podeu utilitzar el xat que teniu a la dreta per fer les preguntes que nosaltres els hi transmetrem. Si no ens donés temps de contestar totes les preguntes en la sessió d'avui, les passarem per escrit a la senyora Conesa i posteriorment us donarem resposta. I ja sense més, dono pas a la senyora Conesa. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Esther. Molt contenta per poder participar i molt agraïda de tots els que avui ens voleu acompanyar. De fet, evidentment, el capteniment que tenim tots en relació a la millora de la qualitat de l'aire, en la millora de l'ús de l'energia, és un debat que tenim a sobre la taula i que, com a Port de Barcelona, no n'hem estat aliens. I per això voldria compartir-vos una presentació per tal que veieu quina serà i quina és, de fet, l'estratègia del port. Si em permeteu, us comparteixo pantalla de seguida i crec que ho veieu i, per tant, iniciem aquesta presentació. A veure... No? No? Veig que no se'm... A veure... Un moment, perquè no es movia. Bé, en primer lloc, intentaré posar-ho a presentació, però en qualsevol cas voldria confirmació si ho veieu. Entenc que tothom ho està veient. Bé. Sí, ho estem veient. El Port de Barcelona té un pla estratègic que, de fet, en aquest moment està en revisió. Sí, ho esteu veient? D'acord. Doncs el Port de Barcelona té un pla estratègic que en aquest fonamenta i s'alinea amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible. Aquests objectius de desenvolupament sostenible els podríem agrupar en aquells objectius que porten valor econòmic, com és generar ocupació, com és la igualtat de gènere o com poden ser altres, també l'ús de l'energia renovable, però també hi ha aquests 17 objectius aporten valor social i alhora que ha de ser una mirada global, participant en una intervenció, en uns diàlegs. La sostenibilitat és origen i a la vegada és final, perquè des de la perspectiva que planifiquem partint de la sostenibilitat, aconseguim també que el resultat del nostre treball sigui un resultat sostenible. Bé, el primer que us voldria presentar en relació al que és el desenvolupament del valor ambiental del port. El port tenia un gran repte. Un repte i és que el port és una activitat principalment industrial i, per tant, és una activitat contaminant. I aquesta activitat pot reduir aquesta contaminació. Sí. Digues, Esther. Jo vaig notar en castellà una mica, no sé si tothom està notant el mateix, a mi se'm talla i crec que sí. Llavors no sé si... Sí? No em sentiu bé? No, veus, ara escriuen al xat que sí, que també es talla. L'estem sentint com entretallada. Com que entretallada. Sí. D'acord, a veure com ho arreglem, això. Intentarem fer una altra cosa. Si no, una altra opció, jo li proposo, es pot apagar. Em sap greu, l'ideal és tenir la càmera per veure-la. Si no, seria desactivar la càmera, llavors no la veiem, que no és el que voldríem, però no sé si així facilitaríem el que potser no es tallés tant. A veure, ho intentem. El que passa que com que estic compartint pantalla, no sé. No, en un principi no hauria d'haver-hi problema, però... Ara? Sí, ara ha desactivat el vídeo. A veure, si li sembla bé, podem provar així. Sí? Sí, de moment sí.
No, però ara no em deixa fer la presentació. Ah, Ara sí. Val. Val. Bé, ara gràcies. si em sentiu millor i em podeu seguir, Sí, doncs disculpeu, que a vegades les connexions no són tot lo excel·lents que voldríem. no Bé, passa com us res. comentava, alineem l'estratègia amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible i a partir d'aquí el port es troba amb una sèrie de reptes. Aquests reptes bàsicament venen per, d'una banda, la proximitat del port a la ciutat de Barcelona, però, per altra banda, perquè hi ha una sèrie de normatives que, evidentment, entren en vigor en relació a la normativa de la IMO, que és l'Organització Marítima Internacional del 2020, on entra en vigor una normativa que modifica els fuels que poden fer servir els vaixells, però també amb totes les normatives de la Unió Europea i, per tant, també que són aplicades a l'estat espanyol. En aquest sentit, com a urgents, el que ha fet el Port de Barcelona és acceptar i ja desenvolupar els acords voluntaris de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. I això ho fa conjuntament amb una sèrie de ports que són els principals ports que estan treballant amb estratègies energètiques. En aquest sentit, una de les propostes claus és l'electrificació de molls, que després us en parlaré una mica més extensament. En relació a com podem assolir energia assequible, segura, sostenible i moderna, hem de parlar ja d'una sèrie d'ajuts fiscals que el Port de Barcelona ha estat aprovant, de manera que tots aquells vaixells que utilitzin energies renovables o aquells vaixells que siguin zero emissions mentre estan a port, o també aquells vaixells, encara que el gas seria una transició, no seria exactament en cap cas una energia renovable, tots aquests tenen, diguéssim, una fiscalitat més amable a l'hora de ser allotjats al Port de Barcelona. I l'altre gran objectiu és la generació d'energia renovable a la zona portuària. Si ens fixem, doncs, l'estratègia climàtica es basa en la reducció de les emissions dels vaixells, que seria el punt més contaminant que té el port, i això es faria a través de l'impuls a nous combustibles més nets, de l'alimentació de l'energia elèctrica als vaixells, de nous criteris per als incentius mediambientals als vaixells i la promoció del gas natural com un combustible alternatiu, però sempre de transició. En relació a la promoció de combustibles més nets, com és el gas natural, ahir, per exemple, visita del nou conseller d'Empresa al Port de Barcelona, el conseller Tremosa. Doncs una de les curiositats és que hi havia un creuer a GNL al Port de Barcelona. Havia vingut des d'Itàlia. Realment no era un creuer que estés operant en el cas de Barcelona. Els creuers, malauradament, no poden operar i no poden donar servei des que es va declarar la pandèmia i, per tant, sí que seguim sent una infraestructura de subministrament del que seria el gas natural. Però aquesta promoció del gas natural com a fuel en projectes pilot no és només amb els vaixells o alguns creuers ja, sinó també amb altres elements de l'activitat portuària. I aquí en veiem uns quants, com pot ser els remolcadors o pot ser també algunes grues. També
us volíem presentar dins aquesta estratègia climàtica. Per nosaltres un dels projectes emblemàtics és l'electrificació dels molls del Port de Barcelona. Nosaltres hem fet un primer estudi on us presentem en pantalla quina és la necessitat de potència total que necessitaríem per poder donar subministrament a aquests vaixells, de manera que en aquest cas sí que l'aposta ja no seria amb gas natural liquat, sinó que seria una aposta totalment amb energia elèctrica. Bé, per assolir aquest objectiu, nosaltres hem ja desenvolupat diverses passes. Una primera passa és designar una persona dins del Port de Barcelona, dins l'estructura del Port de Barcelona, com a project manager d'aquest projecte. És una enginyera naval que és la responsable d'aquest projecte. Aquesta enginyera naval, assistida d'una enginyeria especialitzada, estan desenvolupant minuciosament cada un dels eixos d'aquest projecte, que és un projecte d'envergadura. Però el que necessitem és poder connectar de manera directa amb la xarxa espanyola. En aquest cas, nosaltres comercial, perquè per al nivell de potència total d'energia i el consum anual, com podeu veure, seria impossible d'oferir uns costos que fossin uns costos raonables i, per tant, que els vaixells seguissin venint al nostre port pagant la tarifa de l'electricitat i fent les operacions de càrrega-descàrrega de mercaderia o de passatge. Així doncs, ja vam tramitar al maig de l'any passat, de fet va ser el maig del 2019, una petició a Red Eléctrica per entrar en la nova planificació del Ministeri de Transició Ecològica per les necessitats energètiques. Aquesta tramitació és una tramitació llarga. Com sabeu, aquests plans de necessitats energètiques són plans quinquennals i, per tant, estem en aquesta tramitació. Hem presentat tota la documentació. Aquí ens hi han acompanyat també el Govern de Catalunya, el Ministeri de Transició Ecològica, ho veu bé, i nosaltres fem el càlcul que tindrem aquesta aprovació d'aquesta línia directa i, per tant, de poder connectar amb el grid energètic al voltant d'entre el 21 i el 22. Però, a banda del 21 i 22, hi ha dos projectes pilot que avançarem per tal de no entretenir-nos en complir calendaris. Un dels projectes pilot és a la Terminal Vest. A la Terminal Vest hi ha una opció de potència disponible per iniciar totes les operacions de càrrega i descàrrega de vaixells i moviment de contenidors totalment amb energia elèctrica. Per tant, seria un dels primers pilots que desenvoluparem. I un altre dels pilots seria en un altre espai on també tindríem aquesta oportunitat de poder desenvolupar un sistema totalment elèctric. En aquest cas estaríem parlant ja de tota la part dels ferris. En el cas dels ferris estaríem parlant de Transmediterrània. Per tant, les nostres opcions seria que l'any 2021 nosaltres ja poguéssim concretar i tenir els projectes executius de dos pilots, un a la Terminal Vest i l'altre a Transmediterrània. Si aconseguíssim això, penseu que en el cas dels ferris tindríem una millora substancial, ja que els ferris que estan situats en uns molls propers a la ciutat, en aquest moment ja hi tenim Grimaldi, que són ferris que van ser transformats i que són de zero emissions mentre estan en port, i Transmediterrània s'avituallaria mentre està en port totalment amb energia elèctrica. Aquí teniu una mica el calendari, el que us estava dient. A la dàrsena Sant Beltran és la dàrsena que hi tenim els ferris, precisament. I, per tant, nosaltres calculem que a partir del 2021-22 ja podríem tenir allà el 30% dels vaixells que estessin dotats amb energia elèctrica. I veieu també a l'electrificació del Moll Prat, fixeu-vos que posem entre el 20
I el 22 és, en aquest cas, l'altre pilot que desenvolupem, on el 25% dels vaixells ja podran estar atesos amb energia elèctrica, precisament perquè aquests dos pilots els podem accelerar, ja que tenim una sèrie de condicions de potència lliure en aquest moment, que la podem facilitar per aquestes dues operacions d'electrificació de molls. Quin és el nostre objectiu? Doncs que el 2030 tinguem el port totalment electrificat. Així doncs, a banda del projecte d'electrificació i el calendari d'electrificació de molls, hi hauria també importanció d'energies renovables a través de les cobertes dels edificis i de les nostres instal·lacions. Aquí a la fotografia us mostrem en color quines serien el potencial de generació d'energia renovable a través dels sostres del Port de Barcelona. Clar, aquí hi ha una complexitat també d'aquest projecte. Aquest projecte també el liderem des de l'àrea de medi ambient del port i aquest projecte té una part fonamental que és que les noves concessions i les modificacions de concessions cal ja l'exigència de la instal·lació d'energia fotovoltaica. Clar, això és molt important perquè penseu que les concessions del port són antigues o són de molts anys i, per tant, pot ser que en el moment que s'hagués donat la concessió, en aquella empresa, en aquell operador, no se li hagués exigit el nivell d'exigència que tindríem ara en relació a la generació d'energia renovable. Per tant, aquí hi ha un treball també d'anar estudiant concessió rere concessió per tal que les que es renoven ja es pugui implementar, però les que els hi queden anys, proposar al nostre concessionari com podem facilitar aquesta generació d'energia renovable que en el concessionari també li seria un avantatge. Un projecte d'implantació de renovables que serà destacat és el del moll de Pescadors. El moll de Pescadors, nosaltres renovem totalment l'edifici de la llotja de pescadors i rem tota que ja està previst com a inversió que fa el Port de Barcelona directament que s'instal·lin les plaques que ens han de permetre, plaques solars i fotovoltaiques que ens han de permetre l'emmagatzematge de l'energia per poder disposar d'aquesta energia. Bé, hem parlat de les opcions de subministrament d'energia, de generació d'energia, però hem de parlar també de com gestionem aquesta energia. Per nosaltres això és fonamental. Com deia, la sostenibilitat està en l'origen i en el final també de tot el que ens plantegem fer. I, per tant, és molt important que aquesta energia nosaltres la puguem gestionar intel·ligentment. És en aquest sentit que estem potenciant i, per tant, en base a aquests dos eixos i plans que us he parlat anteriorment, la creació d'una xarxa elèctrica intel·ligent que ens permeti donar resposta als nous consums amb una gestió òptima i utilitzant l'energia que sigui necessària, no malgastant l'energia. Aquí encara no tenim decidit quin model de gestió i aquest és un debat que nosaltres engegarem, més que debat és una reflexió, primer interna, a nivell de quin model de gestió som capaços de desenvolupar. Si és a través d'una gestió pròpia del Port de Barcelona, si és a través d'una societat mixta, si donem la gestió de tota aquesta xarxa elèctrica del port a un tercer. Això nosaltres no hem pres una decisió, però evidentment és una de les decisions claus perquè tot el sistema funcioni. Bé, un altre dels punts que us volia parlar és de la intermodalitat. Nosaltres, per fer la reducció d'emissions, no només entenem que hem d'apostar per una electrificació de molls, no només hem d'apostar per
poder generar a través de renovables aquestes energies més netes que donin servei a les nostres indústries, sinó que, a més, hem de generar una mobilitat que sigui més sostenible. I és en aquest sentit que vam fer l'aposta pel ferrocarril. En aquest cas, penseu que la quota de ferrocarril que té el Port de Barcelona és d'un 13%, respecte a la resta de ports de l'estat espanyol és una quota molt elevada. La resta de ports de l'estat espanyol estan utilitzant al voltant del 3-4% de quota ferroviària i en contenidor. I en relació al vehicle, el Port de Barcelona està al voltant del 34%. Aquí veieu que nosaltres disposem de connexions ferroviàries que tenen no només ample europeu i connexió amb Europa, sinó que, a més, tenim ja preparades totes les noves terminals de l'antiga llera del Llobregat per precisament poder incarir del vaixell al ferrocarril i del ferrocarril als llocs d'entrega per garantir aquesta cadena de subministrament. Bé, en relació a les infraestructures ferroviàries del port, comentar-vos que totes les nostres terminals estan preparades per aquesta intermodalitat, això ja és una realitat, que a més, aquestes terminals estan preparades per trens de 750 metres lineals, per tant, trens llargs que permeten optimitzar el transport de la mercaderia. I, de fet, en aquest moment ja hem acordat amb Adif i s'ha signat i autoritzat el conveni i la despesa perquè tota la xarxa Barcelona-Saragossa estigui preparada pels 750 metres lineals de tren, de manera que això ens permetrà ser molt més competitius a l'hora d'evacuar o de fer arribar mercaderies a través del port. Un element que ens agrada explicar és que nosaltres, a l'hora de competir en ports d'Europa, utilitzem el que anomenem l'ecocalculadora o la consultoria climàtica. És a dir, intentem que això sigui un valor, és a dir, que el valor de la reducció de la petjada de carboni sigui un valor en positiu en la cadena de subministrament. De manera que puguem demostrar que és més ecològic entrar un contenidor per Barcelona i que després arribi a Rotterdam amb tren, que no que el vaixell faci tot el viatge des d'Àsia fins a Rotterdam. O a l'inrevés, que una mercaderia d'Alemanya a través del ferrocarril surti pel Port de Barcelona i arribi a Àsia, que no que faci tot el transport a través del mar. Pensem que aquesta és una eina útil, a vegades potser encara poc coneguda, però sí que ens trobem que cada vegada més els clients valoren aquesta qüestió. És ben cert, però, que el preu és un factor fonamental i hem d'intentar que, d'una banda, els nostres preus siguin competitius i que la petjada de carboni sigui menor. Però és evident que si no disposem d'eines per explicar que nosaltres els facilitem menys petjada de carboni, el client no té per què saber-ho o potser no es veurà atret per aquest factor que per nosaltres és molt important. Bé, a nivell d'acords internacionals, perquè sapigueu una mica com estem funcionant, aquí veieu els ports més importants del món que han firmat aquest World Ports Climate Action Program. Aquí el capdavanter és Los Angeles, és un port i fa molts anys que van amb avantatge en relació precisament a l'electrificació i a la reducció d'emissions. També un altre dels temes importants és el tema de la possible declaració d'una NECA o una SECA, que nosaltres
ho veuríem bé, que el Mediterrani es declarés com a zona de baixes emissions de sofre i de NOx, i per tant nosaltres veuríem bé aquesta opció. I acabo, l'objectiu seria estar equilibrats, les zero emissions, això vol dir ser un port neutre d'emissions. El zero emissions és impossible amb una activitat com la nostra, però sí que podríem arribar a una neutralitat en aquestes emissions. I, per tant, aquí una mica quins serien els objectius que ens hem marcat. Nosaltres ens hem volgut marcar uns objectius ambiciosos el 2030 perquè si no ens mesurem no sabem si estem avançant de manera correcta. Doncs de mesura que tenim en relació al clima, les partícules, etc., podem anar mesurant periòdicament com ens estem comportant, quines baixades hem tingut tant de NOx, de SOx, de partícules, i veiem en cada moment, com que estem monitoritzats, com hem de treballar o de quina manera més insistent hem de treballar. Per això volia remarcar que un dels punts que nosaltres ens hem fixat com a més insistent és el punt dels ferris, perquè fixeu-vos que els creuers, d'una banda, estan amb aquests grans creuers que normalment han generat molts titulars en relació a la contaminació. Jo, per contra, i en defensa d'aquests grans vaixells, diria que són vaixells molt més nous, n'hi ha molts que ja estan utilitzant GNL i, a més, el moll en el que estan situats és un moll molt més allunyat de la ciutat. Per tant, la seva incidència real en el que és la qualitat d'aire de la ciutat de Barcelona és d'un 1,2%. És molt baix. En canvi, els ferris, per exemple, que són un servei diari regular, que és un servei que està situat al moll de Sant Beltran, molt més a prop de la ciutat de Barcelona, que són vaixells molt més envellits, aquests sí que tenen un impacte i que generen més externalitats negatives. I és en aquest sentit que ens hem fixat de manera molt ferma que aquest sigui un dels projectes pilot inicial, passant per les emissions zero de Grimaldi mentre són a port i per l'aposta de Transmediterrània perquè es connecti a l'energia elèctrica quan estigui a port. I fins aquí la meva explicació i estic a la vostra disposició per al que pugueu desitjar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Conesa. Em sap greu que haguem apagat la càmera. Si li sembla, podem intentar, perquè estaria bé potser veure-la. A veure, provem a veure si ara ens funciona. Us recordo que si voleu fer alguna pregunta, podeu utilitzar el xat que teniu aquí a la vostra dreta. A veure, sembla que sí. A veure, provem així. Moltes gràcies per la presentació. Jo crec que ens has fet un bon repàs de quins són els objectius i projectes que teniu dins del port. Si et sembla, començo amb una pregunta que ens van fer arribar per correu, que era el Pere Sòria, responsable de negoci de Circutor, ens diu: quina previsió té el Port de Barcelona per a l'electrificació? Hi ha coses que has anat explicant, vull dir, jo crec que una part de la pregunta l'has contestat, però si pots detallar una mica més. Diu: quina previsió té el Port de Barcelona per a l'electrificació del moviment intern de mercaderies? D'altres ports del món han iniciat ja la incorporació de tractores elèctriques donades les reduïdes distàncies que recorren als moviments interns de contenidors. Sí, això nosaltres hem anat a veure l'experiència de Merckx. Nosaltres tenim bàsicament dues terminals de contenidors. Una és Vest i l'altra, Vest, que és del grup Hutchinson, i l'altra és APM Terminals, que és del grup Vest. En aquest cas, APM Terminals del grup Merckx. En aquest cas, el grup Merckx ha desenvolupat una terminal totalment automatitzada a Rotterdam. Nosaltres hem anat a veure aquesta terminal. És una terminal que s'alimenta amb energia eòlica, entre d'altres, també solar. Tot el procés de càrrega-descàrrega
contenidor està automatitzat i en vehicles autònoms i elèctrics. Hi ha uns períodes per la càrrega i hi ha un garatge o un búnquer de càrrega on el vehicle es desplaça quan està baix de bateria i allà es carrega i torna a fer el circuit. I és el model que a nosaltres ens agradaria i això passa per desenvolupar, entre d'altres, no només un projecte d'inversió del port per abordar l'electrificació de molls, que és un projecte que hem pressupostat en 61 milions d'euros, sinó també per les noves inversions que han de fer les nostres concessionàries. I en aquest cas tenim a sobre la taula tant de Hutchinson i, per tant, de la Terminal West, però també de la Terminal APM Terminals, precisament propostes en aquesta línia. Per tant, el meu horitzó és que el Port de Barcelona evolucionarà en els propers 10 anys molt favorablement a poder establir aquests sistemes que són sistemes molt respectuosos amb el medi. Vale, gràcies. Tenim una altra pregunta que ens passa la Núria Bargalló, que ens diu: aerogeneradors a alguna part del port? Mira, nosaltres no deixarem d'estudiar-ho. Aquí va haver-hi un estudi fa anys, però es va limitar molt atès a la proximitat de l'aeroport. És a dir, com que el Port de Barcelona està molt pròxim a l'aeroport i les maniobres d'aterratge dels avions precisament ocupen espai aeri del port, ens hem trobat amb algunes circumstàncies complexes a l'hora de la nostra mateixa planificació. Un exemple seria que les grues de la terminal més al sud, que és la terminal Hutchinson West, han de ser unes grues que no poden estar alçades sempre, són unes grues amb un coll diferent perquè les alçades eren complicades per garantir aquestes operacions d'aterratge. Per tant, són temes que estem estudiant i no ho descartem. O sigui, nosaltres no descartem aquest sistema que, a més, l'estem veient a molts altres ports del món, però sí que hem tingut algunes dificultats. Ens pregunta el Xavier Sunyer, també lligat amb això dels aerogeneradors, ens diu si preveuen aerogeneradors offshore a alta mar. Doncs, Xavier, no t'ho sé dir, no hi ha una previsió sobre la taula, però, com jo deia, el port en aquest moment té una estratègia energètica clara, la té definida, la té aprovada en el Consell d'Administració i, per tant, vol dir que tot l'equip directiu i tècnic està treballant alineat amb els objectius de desenvolupament sostenible. Si una de les opcions i un projecte que pot resultar viable és desenvolupar aquests aerogeneradors offshore, nosaltres estaríem disposats. Però jo no tinc quantificació, en aquest moment no hi ha un projecte concret, com en el cas de l'electrificació de molls o en el cas dels sostres, on sí hem avançat amb estudis. En aquest cas no t'ho puc dir, però evidentment estem disposats a avaluar tots aquells recursos que ens puguin fer avançar en aquest camp. Merci. Tenim una altra pregunta del Rubén Méndez de Paix que ens diu: quin combustible es preveu emprar en els trens del port? Electricitat, dièsel, gas natural? A veure, jo entenc que els trens utilitzen l'electricitat, però com que no soc experta en trens, disculpa que no et contesti amb tot el tecnicisme que és necessari per informar-te adequadament. Sí que és cert que, clar, el que serien les locomotores, pot ser que aquestes hagin d'utilitzar un combustible diferent. Però la nostra voluntat és que tota la cadena utilitzi les energies més netes possibles. Per tant, sense poder-te concretar ni contestar-te aquesta pregunta, jo me l'anoto per informar-me millor sobre aquesta qüestió.
En tot cas, si li sembla, com comentàvem, que si quedava alguna pendent, aquesta ja li farem arribar perquè la Molt bé. puguem contestar. Mira, l'Anabel Pérez ens pregunta, els creuers no han tornat per raons epidemiològiques, perquè ens diu els ferris sí que han tornat, els aeroports també. Diu, per què els creuers, que no són els més contaminants, com vostè ja deia abans, no han tornat? Sí, per raons Per raons. epidemiològiques, totalment. O sigui, és una indústria que està totalment aturada perquè els creuers s'alimenten de clients internacionals, mentre els ferris tenen uns clients i un passatge de molta més proximitat, a Balears o Canàries o fins i tot Itàlia, aturar-se tots els vols a nivell internacional ha fet que els usuaris dels creuers tinguessin totes les vies d'arribada de Barcelona impedides i, per tant, no s'ha pogut reprendre l'activitat. Vale. Tenim una altra pregunta del David Pedrerol d'Indus que ens diu quan parlem de que la intenció és consum zero, vol dir que també s'absorbeixen les emissions dels vaixells? Clar, vol dir que si volem ser neutres, vol dir que hem de compensar a través de l'energia renovable que generem l'energia, diguéssim, o les emissions dolentes que algun vaixell encara pugui estar generant. Per tant, aquí necessitem un equilibri. Per això que potser aquella diapositiva, més que a zero emissions, jo el que diria és que el que volem ser és un port neutre en emissions. I un port neutre vol dir que encara que hi hagi vaixells que no estiguin utilitzant, per exemple, que segueixin venint vaixells de gas natural liquat. El gas natural genera emissions de CO2, però segueixin venint vaixells de gas natural que en aquest moment sembla ser que és un fuel alternatiu que la indústria naviera està apostant bastant, que nosaltres puguem compensar d'alguna manera aquestes emissions que generarà el GNL, perquè no ens serà tan fàcil eliminar que els vaixells puguin venir usant el GNL. D'acord. L'Albert ens pregunta quin tipus de bonificacions esteu donant les concessions per a la implantació de sistemes fotovoltaics? Doncs t'ho hauria de mirar. No et sé concretar. A veure, en principi, sí que en el cas dels vaixells donem una bonificació claríssima a la taxa del vaixell, però hauria de mirar en els concessionaris. Nosaltres, les nostres taxes estan classificades amb la taxa d'activitat, la taxa de mercaderia i la taxa de vaixell. Clar, en el cas d'un concessionari hauríem de veure si aquesta bonificació se li aplica també a la taxa d'activitat. No et sé concretar la lletra petita de com s'aplica la bonificació, no te la puc especificar. Sí, en el cas perquè és un percentatge important, de fet és un 40% en el cas de la taxa de vaixell, per tant és el màxim que anem és a la taxa de vaixell, però em comprometo a que el meu equip busquin si en la taxa d'activitat hi ha alguna bonificació. I si no hi fos, l'hauríem d'implantar. Per tant, ens has aquí impulsat i esperonat amb una idea que és imprescindible precisament per això que volem, que és que els nostres concessionaris tirin endavant energia fotovoltaica en els seus sostres. Per tant, com abordem aquest impuls, com fem que el nostre concessionari tingui aquesta iniciativa? Doncs, evidentment, amb una bonificació. Vale. La Leila Escriuela ens diu respecte als creuers, ja que els internacionals estan prohibits, contempla el port potenciar els creuers nacionals? A veure, nosaltres, com a receptors de la indústria creuerística, hem estat parlant amb moltes companyies i, efectivament, aquesta és una opció. L'opció de reprendre l'activitat
amb creuers que només faran ports de l'estat espanyol. Sí, aquesta és una opció, està sobre la taula i a la que hi hagin les autoritzacions dels protocols de seguretat, que són una sèrie de protocols Covid que estan pendents d'aprovació per part de les autoritats sanitàries, tant espanyoles com catalanes. Nosaltres apostaríem per treballar amb dues companyies, concretament, que tenen interès d'aquests creuers, com dèieu, de l'estat espanyol, nacionals. I hi ha una altra pregunta del Gabriel de Sandoval que ens diu: s'ha previst la instal·lació d'una central de cicle combinat per la generació d'energia? La central ja hi és. Aquesta central de cicle combinat ja hi és i és a la planta de gas natural o de Naturgy. Passa que aquesta planta s'utilitza poc, o sigui, es posa en funcionament quan hi ha necessitat per subministrar o donar suport a la xarxa de tota l'àrea metropolitana. Però en qualsevol cas, aquesta planta de cicle combinat ja existeix, és una planta que és titularitat de Naturgy i és concessionari nostre. Per tant, això ja és, diguéssim, una infraestructura existent. I jo li volia fer una pregunta. Abans ens comentaves que el tema de la gestió intel·ligent de l'energia el teníeu pendent, no? D'analitzar si ho feu internament des del port, si ho externalitzeu, si feu alguna cosa mixta. No sé si aquí ho heu començat a treballar o fins i tot et faig un oferiment que és al final, saps que en el clúster tenim moltes empreses, com et deia abans, més de 170 de diferents perfils i doncs alguna vegada amb l'administració o amb alguna entitat com vosaltres al final hem muntat alguna taula, no?, que us pugui ajudar a vosaltres a analitzar els pros i contres de les diferents solucions. Per tant, aquí, bueno... Doncs jo us agafo l'oferiment perquè estem en aquesta situació. O sigui, estem en un moment, diguéssim, d'iniciar aquesta reflexió. I, per tant, penso que seria molt interessant que l'equip de direcció del port, amb els serveis jurídics, l'equip financer, poguessin avaluar amb el clúster pros i contres dels models de gestió. Perquè al final el port no és un especialista en gestió energètica. Nosaltres ens dediquem a una altra cosa, però entenem que tenim també una obligació de poder posar al servei de l'eficiència energètica a la nostra infraestructura. I, per tant, de quina manera ho podem fer millor. Encantats, Esther, i em comprometo que et trucaré i muntarem una sessió una mica perquè ens expliqueu models que potser, segurament vosaltres, coneixeu diversos models, models privats, models mixtes. Nosaltres no tenim cap apriorisme i el que volem és com abordem aquesta reflexió. Doncs, si et sembla bé, ho fem així i estic segura que amb els socis que tenim es sortiran diferents opcions que vosaltres després podeu acabar d'analitzar. Hi ha un altre tema que has comentat, que és el tema de les fotovoltaiques. Nosaltres dins del clúster també tenim ja un grup de treball específic de fotovoltaiques, així que aquí també us podem, si ho necessiteu, donar-vos un cop de mà, una ajuda o fins i tot col·laborar en algun moment. Si ho creieu oportú, us podem explicar què fem en aquest grup de treball específic de fotovoltaica i veure si des del port també us ve de gust sumar-vos a la iniciativa. I jo tinc una altra pregunta que va sobre temes d'innovació. No sé si vosaltres teniu alguns processos d'innovació oberts, no sé com ho esteu enfocant en tots els temes aquests ambientals dins del port. Sí, nosaltres, bé, de fet, el port treballa fa temps amb tota una àrea d'innovació. També aquí la innovació és transversal a l'organització perquè agafa totes les àrees i a vegades, periòdicament, hem anat fent alguns reptes o serien convocatòries per també que hi hagi empreses que ens puguin aportar idees i coneixement per desenvolupar projectes innovadors. Nosaltres apostem pel model d'innovació oberta. Pensem que la innovació l'hem de combinar des de l'organització, però sobretot escoltant a gent de fora i, evidentment, amb el tema energètic, la innovació té
té un clar protagonisme. Com dèiem, perquè el port no és especialista en la gestió energètica i, per tant, ens interessa moltíssim i va molt de la mà. Nosaltres, dins el que és tota l'estratègia d'innovació, estem en diversos programes europeus. Sí que tenim bona presència a Europa i en determinats projectes hem aconseguit que Europa ens recolzi i en aquest sentit també estaríem disposats a parlar de projectes d'innovació en el camp de l'energia perquè pensem que podria ser molt fructífer. Vale. I suposo que saps que avui es posava en pràctica ja les sancions degudes a les zones de baixes emissions, que el pla ja estava implementat des del mes d'abril, em sembla, però avui és quan comencen a fer efectives. Vosaltres creieu que això us pot afectar d'alguna manera al port o com ho veieu? El port s'adaptarà i el port s'ha d'adaptar. O sigui, el port el que ha de fer és seguir treballant adaptat a les exigències de la normativa i dels nous temps. Per tant, moltes vegades, quan es parla de l'activitat del port, jo el que demano és que em deixin fer l'activitat, que ja la transformarem. El que crec és que no podem perdre una activitat tan valuosa com la del Port de Barcelona, que és una activitat que ens situa en les línies de comerç marítim internacional, que ens situa en els eixos de mobilitat i de connectivitat europeus, en la TEN-T europea, que ens situa com a exportadors nets, perquè estem exportant, Catalunya exporta més que no importa. Per tant, no ens podem deixar perdre aquesta activitat. Ara, transformem-la perquè sigui respectuosa amb la qualitat de l'aire, amb el medi ambient, amb les exigències que en aquest moment té la societat. Un repte, no? Més? Un repte, sí. I amb el tema de les energies renovables i de les fotovoltaiques, nosaltres des del clúster, que una de les nostres àrees és, com et comentaves, les energies renovables, l'autoconsum, creiem que hi ha molt potencial en el tema de les naus logístiques. No sé si vosaltres, que clar, dins de la vostra zona en teniu unes quantes, si això també us ho heu plantejat i forma part d'aquest pla, perquè nosaltres creiem que és una oportunitat i que té molt de sentit, i al final fer autoconsum i veure també l'autoconsum compartit, perquè al final la gràcia de que estiguin les naus juntes és això, aprofitar entre ells sinergies. Aquesta és una de les idees, per això l'estudi dels sostres, de la capacitat de sostres solars o capacitat de generació des dels sostres. I aquí sí que jo crec que seria molt interessant poder treballar amb un model de gestió, perquè al final nosaltres com a port podem convèncer el nostre concessionari que té durant 20 anys aquella nau per tal que el concessionari faci la inversió. I si quan fa la inversió nosaltres, a més, li podem bonificar la taxa d'activitat, li facilitem que fiscalment allò també li surt més bé. Per tant, jo crec que aquí, efectivament, les naus logístiques són una gran oportunitat i nosaltres l'hem de jugar. Vale, mira, ens han entrat dues preguntes més. L'Helena Parpal ens diu com compreu l'energia del port? Teniu un model innovador? És energia verda? Feu compres a futurs? Bé, jo crec que el model no és gaire innovador, és bastant clàssic. Fem un concurs, el concurs és cada 2 anys i sí, demanem que el 80% de l'energia que se'ns subministra provingui d'energia verda. I cada 2 anys fem un concurs. Jo diria que és una fórmula bastant clàssica de totes les administracions públiques. Per tant, si hi ha idees de com es pot innovar, també penso que pot ser molt interessant. Però sí, el concurs el vam fer ara
que el vam tancar o el vam liquidar i licitar de nou ara el 2019, per 2 anys, amb l'exigència que el 80% de tota l'energia que se'ns facilita el subministrador que guanya el concurs provingui de manera certificada d'energia verda. Vale. Tenim una pregunta del Jordi Parés de CEMS que diu: tenint en compte que l'hidrogen es pot convertir a combustible net i no contaminant pel futur, ha pensat el Port de Barcelona en aquest vector? I ho sumo a una altra pregunta que ens feia la Lorena Ferràs, que ens deia una mica el mateix, no? Quin paper juga l'hidrogen en la descarbonització dels ports? Sí. Hem fet, a veure, el Port de Barcelona ha fet diverses jornades amb experts en relació a l'oportunitat de l'hidrogen. S'ha plantejat l'opció de disposar d'una hidrogenera al port i està en fase d'anàlisi, però efectivament nosaltres no podem descartar aquest sistema perquè, a més, jo crec que ens permetria avançar força davant l'aposta i el terreny que està agafant el GNL. Que en aquest moment, diguéssim, a nivell marítim, la indústria està apostant massivament pel GNL. Però sí, efectivament, està sobre la taula i l'equip, diguéssim, de Medi Ambient ja ho està estudiant. No ho descartem. I tenim, de moment, una última pregunta que ens fa el Rubén Méndez, de Paix, que es diu: he vist que hi ha forces aigües residuals. Teniu l'estació depuradora d'aigua? Si és així, aprofiteu el biogàs per fer energia elèctrica? Vale. Sí, tenim estació depuradora d'aigua. El port va fer un esforç molt gran perquè, efectivament, totes les aigües residuals de tota la part de Barcelona venen a parar al port i, per tant, nosaltres no només tenim l'estació depuradora, a més fem control setmanal d'aigües, de l'estat de l'aigua i aquest és un tema que ens preocupa i ens ocupa molt. No fem la segona part, I aquesta segona part és un altre dels temes que ens ha vingut a través de diferents propostes d'empreses de poder fer aquesta segona part i és generar aquest biodièsel a partir dels fangs, els fangs de la depuradora. Una vegada més, no hem avançat en aquest tema. Tenim propostes a sobre la taula i estan en estudi, però no hem avançat. Però hi ha camí per recórrer. A mi el positiu de tot això és que, si bé jo us he pogut concretar molt amb què, ja hem començat a posar fil i agulla, hi ha molts altres projectes, encara no hem posat fil i agulla, però poden ser oportunitats. D'acord, doncs de moment no hi ha més preguntes. Si ens arribés alguna pregunta i com estem amb hora, si ens arriba alguna altra pregunta, a part d'aquelles que hem comentat que li passaríem perquè les poguessin contestar, li fem arribar. Posar-me a disposició una altra vegada com a clúster, pel que hem dit, per les dues coses que hem detectat, però per totes aquelles que creieu que com a clúster i amb tots els nostres socis us podem donar un cop de mà i us podem ajudar a continuar en aquestes coses que potser encara no teniu decidides per veure cap a on encaminar-les. Per acabar, us recordem que aquest webinar està sent gravat i que properament trobareu els vídeos a la plataforma YouTube del clúster. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Moltes gràcies, Mercè, pel teu temps i per la teva participació. Estem segurs que ha servit per aclarir molts dubtes i ens has aportat moltes visions a les empreses que ens hem connectat. Així mateix, informar-vos que la nostra intenció és que aquest cicle es nodreixi amb les aportacions i propostes de tots els nostres socis i, per tant, aquesta setmana rebreu tots un qüestionari en què sol·licitem que ens indiqueu la vostra proposta de ponents pels propers cafès. Reiterar-vos el nostre agraïment i desitjar-vos que tots estigueu bé. Molt bé. Esther, moltíssimes gràcies. A tu. Gràcies. Adéu-siau. Adéu.